L'equip d'Òscar Trolla va sofrir la segona derrota consecutiva. Ahir Esbotxí va ser l'Alcúdia, que va guanyar gràcies a un gol de Jordi Serra. El Llocetense és el segon líder, que perd l'Alcúdia. Ja ho va fer el Mercadal a la jornada 5. Tothom que ha vingut aquí com a líder, els han guanyat 1-0, no? Però no ha hagut punt de comparació amb el que han hagut de patir avui per guanyar en aquest equip, que la veritat és que ofensivament té un repertori de sortides i de variants i de jugades. ¿Qué análisis haces tú del partido? Pues bueno, que jugamos 100 partidos como el de hoy y perdemos uno. Creo que es tremendamente injusto el resultado, porque hicimos muchísimos méritos para hacer un gol y prácticamente es que creo que Alcúdia a portería tiró una vez en todo el partido y ha sido gol. El Formentera empata 28 punts amb el Llocetense. Els de Lluís Alcacho s'imposaren per 1-0 al Mercadal, amb un gol de Jaime Noguerol. Que es viatge en si no és que te cansi o no, és que justament avui hi ha hagut dos jugadors que no han pogut actuar perquè s'han marejat amb el barco degut al mal temps i això ens ha condicionat a no poder fer canvis de cap tipus. Un error puntual, individual, ens ha costat 3 punts. El Formentera suma 4 victòries seguides i 9 partits sense encaixar cap gol. Solvència defensiva brutal i quan no, un porterazo, Marcos, que ha fet un parell o tres d'intervencions de molt mèrit. El Constància se col·loca un punt d'esplay-off després de sumar sa segona victòria consecutiva. Sergio Almeda va demostrar qualitat en l'únic gol del partit. També segueix un punt de play-off la penya esportiva. Queda clar que l'equip de Mario Ormaechea té problemes a casa, on han empatat els 3 darrers partits que hi ha jugat. Ahir, 0-0 contra el Ferriolense. No ha sido un buen partido nuestro, la verdad que no. Muchas imprecisiones, mucho nerviosismo. Hoy no hemos estado muy finos, la verdad que no, pero bueno, de cara a la actitud de los jugadores, muy bien. El Solla va guanyar el Sant Rafel en gol d'Àlex Mallans i ja acumula 9 jornades sense perdre.